Després de 23 anys, el 2008 l'Ajuntament va revisar el valor cadastral de Cardedeu, un cop va entrar en la llista dels 20 municipis que es veien en l'obligació de fer-ho. Aquest fet va provocar que s'hagués de pujar molt l'IBI, pel que es va pactar incrementar-lo de manera progressiva un 10% cada any. Per aquest motiu, moltes de les ordenances municipals han patit augments en les seves taxes, encara que no totes s'han vist afectades per aquest fet. D'altres canvis són produïts per altres causes. És el cas de l'ordenança número 6, que fa referència a les escombraries. En aquest apartat s'ha detectat un desfasament entre costos i ingressos associats al 6,5%, pel que s'ha optat pujar l'any que ve un 3,5% al cost d'aquest servei. L'ordenança 8, que contempla les taxes d'obertura de sondatges, és una de les moltes afectades pels nous valors d'informe tècnic econòmic, referent al valor cadastral de Cardedeu, i s'incrementarà un 10%. Pel que fa a la número 9, es produeix una nova taula de tarifes. L'ordenança 10 és un cas a part. Per una banda, es veu afectada per l'increment del 10%, però l'Ajuntament ha decidit pujar-ho un 20%. Una altra ordenança afectada per aquest increment és la dels guals, així com la de les taxes de parades, casetes, rodatges i caixers. En aquesta última, però, hi ha una excepció, i és que els caixers patiran només un increment d'un 1% per no accedir al cost teòric de l'ocupació. Els que sí que es veuran afectats per aquest increment, en contra del que va passar l'any passat, són els paradistes del mercat dels dilluns, que pagaran una desena part més. L'ordenança número 13 no contempla un increment de tarifes, però sí quatre noves figures que tributaran a partir d'ara. En primer lloc, la modificació de la llicència urbanística tindrà un cost de més de 182 euros, i tant la renúncia de sol·licitud de pròrroga com l'autorització d'instal·lacions i llicències genèriques costaran al ciutadà que les requereixi 45 euros amb 85 cèntims. Finalment, s'afegeix una penalització de 2 euros amb 20 cèntims a l'hora de fer una targeta de la deixalleria nova si espera aquesta. Per altra banda, les taxes i serveis de cementiri augmenten un 5%, les d'ocupació, mercaderies, runes i bastides un 10%, els serveis de vigilància d'espectacles s'adequen al nou impost de l'informe de costos i s'afegeixen nous conceptes a l'ordenança que contempla la recollida d'animals. A més, l'ordenança 18 de llicències urbanístiques estableix un cost mínim de 30 euros a tots els conceptes referents a l'apartat F de la quota tributària. Finalment, la número 19, la de retirada de vehicles, ajusta les seves tarifes d'acord amb el cost del servei i contempla portar el cotxe al dipòsit si el propietari no reclama en un període de 24 hores. Totes aquestes modificacions suposen un augment global del 5,71%. I com finalment van ser aprovades al ple, entraran en vigor a partir del proper 1 de gener.